benvinguts. Estem a la farmàcia Teixidor Ventura de Barcelona, al barri de la Ribera, davant del Born. Aquesta farmàcia es remunta als començaments de 1905. Tenim informes que diuen que el primer farmacèutic va ser el senyor Bargalló, encara que el farmacèutic més conegut d'aquest establiment ha estat el senyor Folguera. La farmàcia se'n diu Folguera des dels anys 20 i han passat dues generacions, pare i fill. A posteriori, amb els anys 70, va entrar Maria Isabel Avilés a la farmàcia. I els últims propietaris som la meva companya i jo, la Cristina Teixidor i la Maria Eugènia Ventura. Farmàcia Teixidor Ventura. Dintre dels elements catalogats, la farmàcia té les rajoles que n'hi ha a la part superior de les portes. Són unes rajoles de ceràmica policromades en games marrons i ocres, amb el nom de l'antic propietari, el senyor Folguera, i a més amb l'element de la serp que apareix a la part central. I diferents productes que teníem dintre de la farmàcia en aquella època. A l'interior de la farmàcia conservem catalogats el que són els armaris i el taulell. El taulell era més gran i data de l'època del senyor Folguera, com l'exterior. Llavors, estan fets de pinomelis, però aquests mobles continuaven a la part de darrere del taulell. I també amb el que eren els aparadors, que eren de tres cossos de fusta. La part central amb la porta, que tenia el vidre gravat amb el nom, i els laterals, que eren uns aparadors d'aquests de calaix que són més alts, amb unes columnes de metall on anaven els prestatges de vidre. Alguna vegada s'han fet filmacions publicitàries amb models a dintre. Actualment tot això ja no es conserva. En la planta superior tenien el laboratori de fórmules magistrals, perquè en l'època que es remunta a la farmàcia, com no n'hi havia tantes especialitats, el medicament s'elaborava a mida. I tenint en compte que la farmàcia era una de les més grans en aquella època a Barcelona, perquè subministrava medicaments a la ciutat i a moltes poblacions de les rodalies que venien a comprar al Born, doncs era un laboratori força important, es formulava força. Tenien un preparat específic que venien a buscar d'altres llocs que es coneix com el nom de l'elixir de llarga vida. Us convidem a venir per aquí a veure els elements que queden i a informar-vos una miqueta més de la història que tenim si us interessa. Us esperem.